El 2023 ha estat un any bo per als vins de Mallorca. Les condicions meteorològiques han estat favorables i això ha permès elaborar un producte d'alta qualitat que cada vegada té més demanda. Alicia Torrendell ha assistit a la presentació dels vins de la DO Pla i Llevant. Un any més, la presentació dels vins de la denominació d'origen Pla i Llevant de Mallorca ha estat tot un èxit de participació. Els bodegers asseguren que el 2023 ha estat un any molt bo climatològicament. Això ha fet que el raïm sigui d'alta qualitat, que permeti fer vins de qualitat i també en grans quantitats. A més, pel que fa a la distribució, asseguren que cada vegada es consumeix més el vi de Mallorca, que a la gent li agrada i s'està consolidant aquest mercat que també ha fet que sorgissin noves bodegues. Unes bodegues, però, que s'han hagut d'adaptar a les noves tendències. Els clients prefereixen ara un vins més fresc i no en tant de cost com antigament. És a dir, aquella potència, aquell cos, aquella estructura, aquella part, diguem, tànica i dura d'anys enrere, l'han tingut que deixar perquè ara els temps que ens trobam i el consumidor ens està demanant coses més fresques. Hi ha molt de cellesa, que quan jo vaig començar n'hi havia 7 i embotellaven i ara són de 100 i pico, i bústies. Però jo crec que hi ha molt més demanda de cada vegada. La llàstima és que aquesta demanda l'ha vinguda de començar els estrangers, però també ja hi ha gent d'aquí. Estaven molt expectants de lo que sortiria, però estan satisfets. La veritat és que els vins han respost molt bé, tenim vins d'excel·lent qualitat i esperant que tothom pugui gaudir d'aquests vins aquest any 24.